Naixaro enganxa el capcer, en Pedro el puja a bord i comencen a estirar la xarxa. Cada un sap perfectament quina és la seva funció. I en Manolo a passar gust de treure peix. Quin animal! El lotet! Quin bitxarraco! Aquí n'hi ha per menjar-ne un parell, eh? Quin carrots! Però és que deu fer, aquest. De què? De pes. De pes? No, no és massa. 2 quilos. No, que va. No? No, 1,2 quilos, més o menys. Molt gros, trob. Sí, però només és el cap. Que mirau quines llanyes té. On ho veus? Uah! Ben vermells. Ué, Pedro! Que guapa! Quin colorat el lot! Això és llagosta guapa. La jornada arranca bé. El sol comença a goitar i ja han pujat bones peces. Això promet. Xerrant un poc de tot. Quant d'any fa que passes amb en Pedro? D'haver 7 o 8. 7 o 8 anys ja? Sí. Idò. Sí, per i mentida. Ara no deu ser problema deixar fills, no sé. No, ja són grans. Ja són grans, sí. Ells ja són grans. De passejar amb en Pedro ja havies provat alguna de la mà, tu? No. Ah, no? No. No, jo vaig començar amb ell, perquè, bueno... Perquè eren necessaris ser dos, no? Sí, per mort dels metros de la barca eren necessaris ser dos i... I me vaig decidir i vaig començar amb ell. Jo antes d'embarcar-me amb en Pedro, sempre m'agradava venir a anar a la barca i anar a veure-lo i això. I ja m'agradava ajudar-li. Què te pareix? Va o menys anant bé, oi? Hem començat bé, de moment. Sí, eh? A veure, men. Encara queda molt de fil, però. Jo m'ho pareix. Però que no m'has d'entretenir molt és la marinera, oi? Que hem d'acabar pres. No, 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 jo havia dit que anant fent, ella. Durant la temporada poden fer feina cada dia, diumenges i tot. Perquè és peix de temporada. Bueno, jo segur que ho coneixeu, que és de Pelaya, en castellà. Un lenguado. Jo som partidari sempre del català, tac, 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 n'hi ha que lleven la pell. Sí? Se corren pelats, jo no. Esquetadet, i aquí també una rasquedeta, perquè la pelleta ben torradeta és molt bona. I és boníssim, boníssim. Hem de saber tots els peix de cova redona és el peix més blanc que existeix. És bo per àcid úric i per colesterol. Veus, esquerra roig? Cova redona, la veus? Va distinguir, eh? La cova redona és el més blanc de tots els de la mà, dels peixos. Tots. Tots els que tenen la cova redona. Anem a fer-ne una altra de cova redona. Ja tenim l'escorpera. Mireu-la. Que guapa! No me fotis, eh? La veus també, cova redona. Companyero? Quin un? I això, tot és vermell, eh? Pedro, ets un artista. I la dona de l'empestiant també. Oh, que això... Tira-la. Que això l'haurem de tirar a la mà. Sí, tot una. Muy bien. No, i se'm va pelar.